Anar més enllà de les nostres fronteres és molt més que una estratègia comercial. Hi ha d'haver-hi un ampli domini de coneixements del que és el marc jurídic, el marc fiscal i normatiu, per poder fer-ho amb garanties. I d'això avui ens en parlarà la nostra ponent, la Chloe Barnils. Moltes gràcies, Chloe. La presento molt breument, però ella ens donarà les claus jurídiques per poder fer aquest viatge amb seguretat, minimitzant riscos i que realment la globalització sigui una oportunitat d'expansió per a les empreses que s'atreveixen a fer aquest viatge, que en un entorn tan global com el que hem pogut veure avui ja veieu que gairebé no hi ha excusa. La Chloe Barnils és sòcia de l'àrea mercantil i M&A de Roca Junyent, on contribueix a reforçar la projecció internacional del despatx. Compta amb més de 20 anys d'experiència professional, assessorant multinacionals, nacionals i estrangeres en operacions transfrontereres, incloent compravendes d'empreses, reorganitzacions societàries globals i joint ventures, així com processos d'internacionalització i contractació mercantil. Ocupa el càrrec de secretària a diversos consells d'administració i destaca pels seus coneixements i experiència en el sector de les ciències de la vida i de la salut, una coincidència més amb el que hem estat parlant aquest matí. Té una llarguíssima trajectòria professional, no la detallaré, perquè anem amb el temps que anem. Després, aquí, si algú té interès en conèixer-la amb més profunditat, estarà amb nosaltres, però el que sí que puc assegurar és que, tal com deien tant la Gemma Geis com la Marina Geli, segur que ha estudiat moltíssim, ha estudiat aquí i a fora, està molt preparada, parla diverses llengües i avui ens ajudarà a entendre millor aquesta complexitat jurídica per a convertir-la realment en una oportunitat per a l'expansió de les nostres empreses. Endavant, Chloe, moltes gràcies. Gràcies. Bon dia a tots. Gràcies per la introducció i per la possibilitat d'explicar-vos una mica la meva experiència i la trajectòria, a més de donar una pinzellada a aspectes jurídics. No faré una sessió tècnica, o sigui, no us espanteu, no serà una sessió d'advocats, però sí he volgut seleccionar alguns elements essencials que crec que poden ser d'interès. Abans de començar amb això, donar-vos una mica una pinzellada també personal, enllaçant amb tot el concepte que hem parlat de lideratge femení. Jo em dedico a l'M&A, per tant la compraventa d'empreses bàsicament. És un sector molt masculí, amb molta testosterona. Per tant, és important un lideratge femení en aquest sector, sobretot no agafar conductes masculines, perquè hi ha la tendència de dir em protegeixo i per tant, si hi ha un entorn orangutà, jo seré el cap dels orangutans, i és una mala estratègia aquesta. Per tant, s'ha de fer des d'un altre angle. La part internacional l'he passat motivada bàsicament perquè vaig estudiar a una universitat estrangera americana i després això em va donar la possibilitat de treballar als Estats Units. He estat 6 anys treballant a Nova York i 2 anys treballant a Londres. I per tant això em dona una perspectiva de formes de fer, de treballar i també evidentment de la part jurídica diferent i amb un angle molt ampli. Segurament us plantejareu per què Roca Junyent us parla d'un tema internacional. Som un despatx nacional, no som un despatx internacional i no tenim presència a l'estranger. Tenim oficina a Girona, com suposo que tots sabeu, a Barcelona, a Madrid i també a altres punts de la geografia. I el tema essencial és que Roca Junyent té una xarxa que es diu Terralex i amb això acompanyem els nostres clients a l'estranger. I només perquè us feu una idea, en els últims 6 mesos he treballat amb Israel, amb Curaçao, amb Kuwait, amb França, amb Anglaterra, amb Itàlia i amb Estats Units. O sigui que perquè veieu el tipus de ventall de xarxa que podem tenir a l'acompanyament al món empresarial en tota la geografia a més de 150 països. Dit això, per la part internacional i per la part de com tocar les claus bàsiques si la vostra empresa està a l'estranger o vol marxar a l'estranger, he volgut focalitzar en 3 punts essencialment. Mirem si funciona. Perfecte. Els 3 punts, abans d'entrar en el primer, és el que és l'estructura. És a dir, voleu marxar fora, quina és l'estructura amb què heu de marxar fora. I aquesta decisió és molt important perquè determina després com aniran les coses. Primer punt. Segon punt que tocarem és el contracte internacional. Contracte com a primera línia de defensa, com a instrument que ens permet defensar els nostres interessos. I el tercer punt serà el que
és la normativa en els països, que és una mica el risc silenciós. El compliment de la normativa és un mal de cap quan vas fora, perquè la normativa cada vegada és més complexa, més intensa, comporta sancions i per tant a vegades no ho sabem, estan allà i pot ser un risc important. Per tant us donaré una pinzellada d'aquests 3 punts i intentaré també enllaçar-ho amb algun element personal, perquè podeu veure la projecció amb el to femení. El primer punt és quan sortiu fora, amb quina estructura ho feu. I he recollit 4 exemples de com es pot sortir fora a l'estranger i quin tipus d'estructura utilitzar. El primer és una filial de la vostra mateixa empresa, constituir una societat. Una societat molt important que sigui amb responsabilitat limitada. El que no voleu és que aquesta responsabilitat vagi a la matriu. Per tant, a cada jurisdicció el seu tipus de filial que tingui responsabilitat limitada. La segona opció que moltes vegades veiem és la sucursal. La sucursal és, perquè ho veieu de forma visual, un braç de la mateixa empresa. Per tant, és la mateixa persona jurídica, aquesta la sucursal, i per tant això el que vol dir és que tota la responsabilitat que té la sucursal puja a la matriu. Per tant, si estem en un negoci on ens comportarà una sèrie de riscos en aquell altre país, és molt perillós anar en un format de sucursal perquè aquesta responsabilitat puja. En canvi, per això dona molt més control. Hi ha empreses que diuen vull una sucursal perquè vull tenir molt controlat el personal que fa, la direcció que fa i a més vull integrar tot el que és aquest resultat de negoci a la meva pròpia estructura. La sucursal és en format formal, s'ha de constituir, s'ha d'enregistrar a la major part de països. Hi ha una cosa molt arriscada, que és quan no tenim encara res, que enviem a algú a fer prospecció de mercat o a fer algun tipus de ventes. Això és molt perillós perquè pot fiscalment crear el que es diu un establiment permanent. Per tant, encara no tinc una sucursal, però tinc algú que està actuant allà i em pot generar un risc fiscal. Per tant, em compte amb el tema d'enviar algú a que comenci a fer activitat comercial. La tercera possibilitat és anar en un format comercial, és a dir, jo no em vull implantar en un país, però el que sí vull és fer activitat comercial. I aquesta activitat comercial com la puc fer? Amb un agent o comissionista, cada país canvia el nom, amb un distribuïdor, amb un franquiciat. La diferència bàsica entre un agent i un distribuïdor és que el comissionista o agent va a percentatge. Actua com la vostra empresa, genera una sèrie de negoci i s'endú una comissió. El distribuïdor, en canvi, compra els serveis o compra el producte i després el revèn. Per tant, és un format diferent. I després el franquiciat és diferent perquè aquí el que ens estem assegurant és que el nostre tipus d'empresa el volem projectar amb la mateixa imatge, els mateixos logos, el mateix tipus de servei i per tant el que volem és que com nosaltres, però sense ser nosaltres, anem a un altre país amb el mateix format. Aquesta forma s'utilitza molt, per exemple, quan hi ha risc en el país, per exemple, un país exòtic on no sapiguem exactament quins riscos assumirem, anem acompanyats d'algú local que coneix el sector i llavors anem amb un format de franquiciat. I per tant, l'últim punt és una joint venture. Això què vol dir? Joint venture és arribo a un acord amb algú localment perquè també no vull assumir riscos i vull anar de la mà d'algú i llavors faig un tipus d'acord. Normalment què faig? Una empresa conjunta, una filial, però llavors, per exemple, tenim un percentatge cadascú amb algú local. És un format que es fa moltes vegades també en països on hi ha un cert risc, però el que hem d'anar en compte és en situacions on pugui tenir un 50-50 o qui portarà la governança, què passarà quan vulgui sortir, és a dir, em quedaré 50-50 o 40-60 amb algú o vull ja pensar en la sortida i pensar si més endavant voldré que em compri, em vengui la meva part. Per tant, és més complexa i és una estructura que requereix pensar-ho molt bé, no només a present sinó a futur. Per tant, com a idees principals, els criteris claus, control, responsabilitat, també quina imatge vull donar jo enfront a tercers de com vull estar present en aquest país i després pensar també en el cost d'entrada i cost de sortida. I com a error freqüent és anar a un país, no pensar en una estructura no només a data d'avui sinó més endavant, no triar el format adequat i després haver de canviar. Us poso com a exemple un client que vam tenir que volia anar a Emirats Àrabs, ens va dir no, vull anar en un format sucursal, li vam dir escolta, esteu segurs que volem anar en aquest format? Sí, perquè hi havia competidors que havien anat en aquest format,
vam seguir les instruccions perquè això és el que ens demanaven i després es va veure que no era l'estructura adequada per portar aquest tipus de negoci en aquest país. Desfer això és molt complicat, és molt costós. Passar de sucursal a societat és un camí, bàsicament tornar quasi des de zero. Per tant, aquesta reflexió inicial és important. Nota personal per acabar aquesta presentació. Un dels meus clients principals, que per temes de confidencialitat no es pot dir, però és en el món tèxtil i està en molts països del continent, vaig començar a treballar amb ells bàsicament per aquesta empenta. La primera vegada que vaig tornar als Estats Units em vaig fer un roadshow per anar a veure diferents empresaris a la geografia espanyola i un company em va dir, escolta, per què no vens a Galícia a veure aquesta empresa? I llavors era molt jove i vaig dir, segur? Va dir, sí, vine. I d'això fa més de 15 anys. Em vaig presentar davant del cap d'assessoria jurídica, que devia pensar, aquesta noia que ve a explicar-nos, no? Per parlar d'internacional. I em va veure tan decidida que em va dir, sí, perfecte, doncs et dono la implantació a Eslovàquia. Vull dir, vaig sortir que em tremolaven les cames, però simplement la nota perquè a vegades s'ha de ser ambiciós, no s'ha de tenir por a no estar a l'alçada de les circumstàncies i cal llançar-se a la piscina. Segon punt que us volia comentar de la part jurídica, el contracte. El contracte li he posat primera línia de defensa. Per què és el contracte? Perquè ens protegeix els drets i les obligacions. Per tant, en un entorn contracte comercial, contracte de compra-venda d'una empresa, és molt important anar ben acompanyat i entendre quins riscos estem assumint, quines obligacions tenim i quins drets tenim. I aquí parlar-vos de 3 temes principals, i no és jurídic. És jurídic, però simplement per tenir una visió més general. Primer de tot és la llei aplicable. La llei aplicable és una cosa fonamental. Què volem? Que la llei aplicable sigui la llei que nosaltres coneixem, per tant, la nostra llei. Amb la mesura del possible hem de triar la nostra llei. Això, en un entorn europeu, conveni Roma, és fàcil perquè podem pactar la llei aplicable. Però què passa amb entorns diferents, més exòtics? I us poso l'exemple d'un client, d'on també l'acompanyo, que no és el mateix, però hem estat obrint Emirats Àrabs i Aràbia Saudí. Per molt que jo vagi amb un contracte que jo pacti que aplica llei espanyola, la llei imperativa, que encara que jo hagi posat i l'altra part signi que aplica la llei espanyola, no és així. En aquests 2 països aplica la xària, que és la llei islàmica. I per tant s'ha d'anar amb compte quan un signa un contracte, perquè pot ser que la llei que estigui pactant, en el fons no sigui aquesta la que aplica perquè hi ha una llei imperativa local. I al final, si hi ha un conflicte, l'altra part el que dirà és m'és igual el que he signat i el que he pactat perquè a mi em protegeix una altra normativa. Per tant, llei aplicable fonamental i cal mirar-ho amb molt de detall. No val simplement dir que bé he aconseguit que afirmessin que era llei espanyola. Amb la mateixa línia, jurisdicció. Què vol dir? Si hi ha conflicte, davant de quins tribunals acabarem? Evidentment, el mateix. Jo vull que apliqui el tribunal espanyol. Per tant, és el que hem d'aconseguir. Però també ens pot passar com el cas anterior, que sigui per la llei que aplica obligatòriament, acabi, l'altra part em digui has d'anar a un jutjat, per exemple, a Angola, perquè allò que he pactat no impera. Per tant, hem d'anar molt en compte amb la llei, amb la jurisdicció vinculat a la llei. I aquí un punt important que moltes vegades em pregunten, és millor anar a tribunals ordinaris o és millor anar a arbitratge? Perquè és una pregunta que sorgeix moltes vegades des del punt de vista comercial, no només jurídic. I aquí no hi ha una fórmula màgica, és a dir, en cada cas hem de triar si ens convé més un tipus o l'altre, arbitratge o jurisdicció ordinària. Pot ser, depèn del país, pot ser, depèn de si jo crec que la demanda me la posaran a mi o bé l'hauré de posar jo. Arbitratge en general és més curt, amb terminis, per tant, si m'importa molt el termini és una bona possibilitat, però per altra banda és força car. Llavors hem de tenir en compte també els costos. I després, per últim, aquí, si aneu a arbitratge, assegureu-vos que hi ha més d'un àrbit. Si tens només un àrbit en l'arbitratge, el criteri d'aquest àrbit determinarà el resultat d'aquesta controvèrsia. Una vegada
tens el laude arbitral, ja no pots seguir pleitejant. Per tant, si aquest àrbit no ho ha fet bé, no hi ha forma de sortir-se'n. Per tant, és molt perillós anar a arbitratge només amb un àrbit. Per tant, la recomanació seria anar a més d'un àrbit sempre, això sempre. I per últim, el punt de responsabilitat i garanties, i enllaça amb el primer. Amb un contracte jo puc estar molt contenta de quines són les obligacions o els drets que he aconseguit, però una altra vegada hi ha el fantasma de la llei aplicable. Per tant, pot ser que jo estigui assumint riscos, si per exemple dic, i tinc un cas ara on hem comprat una empresa a Irlanda. Jo què els hi vaig dir al meu client? Necessito un advocat irlandès. T'ho puc fer jo i et puc acompanyar, però necessito algú irlandès. Per què? En el contracte jo llegiré unes coses, però hi ha altres coses que m'apliquen per la llei. I per tant, jo no sóc advocat irlandès i per tant jo no sé què estic assumint. I llavors és important no només el que posa el contracte, sinó tot allò que la jurisdicció local també m'està portant. Una altra nota molt important que us volia aquí, estem veient cada vegada més l'ús de ChatGPT o altres tecnologies i gent que fa contractes només utilitzant una plataforma. Les plataformes, ChatGPT o per exemple l'Egora, que és el que utilitzem al despatx, i hem sigut el primer despatx a Espanya a utilitzar l'Egora, que és la plataforma d'advocats, n'hi ha dues, que són un entorn segur i per tant podem posar els documents sense que hi hagi filtratge ni es vulneri la confidencialitat. És una eina magnífica, ens fa guanyar amb temps, ens fa guanyar amb eficiències i és una eina molt bona. Però és una eina que encara no funciona perfectament i per tant fa falta el criteri jurídic per llegir el que et diu l'Egora, qüestionar-ho, revisar la normativa i això utilitzar-ho com a eina. Què estem veient? Sobretot quan són contractes comercials on la gent diu jo un contracte de distribució, escolta, el fem nosaltres i utilitzem ChatGPT. Doncs és molt perillós perquè el resultat és molt dolent. Per tant, estem veient alguns casos on ens diuen no, el meu advocat em diu A o em diu B, no és l'advocat, és ChatGPT, i ho veiem al minut. I el resultat és molt dolent. Per tant, és una plataforma que és molt útil, ens servirà moltíssim, però el criteri jurídic ha d'estar perquè si no el resultat és molt perillós. Últim punt jurídic, el tema del compliment normatiu. El compliment normatiu està cada vegada que sortim fora, veiem les coses essencials, però després hem de pensar què més hi ha a banda d'això. Llavors, quina seria la recomanació? Primer de tot, fer una due diligence regulatòria, és a dir, entendre si jo vaig a un país, inverteixo a Marroc, inverteixo a Egipte, quin és el context normatiu que m'aplicarà addicionalment. Això és especialment important si la vostra activitat és regulada. Per exemple, farma, per exemple, energia, per exemple, assegurances. Per què? Perquè a banda de tot això que hem parlat abans, hi haurà una sèrie d'obligacions locals que hem de complir. Per exemple, llicències, per exemple, enregistrar-se sectorialment, per exemple, restriccions a l'entrada de capital estranger, o si he de tenir un soci local per a algunes coses. Per tant, tot això és molt convenient analitzar-ho prèviament abans d'anar a un país i no descobrir-ho una vegada estic allà. Per què? Perquè, per exemple, amb el tema regulatori pot ser que el tipus d'estructura que necessito em determini tenir o no tenir una llicència. Per tant, és perillós no fer-ho abans. Segon punt, protecció de dades. Protecció de dades a tot l'entorn europeu, sabeu que per normativa comunitària ens aplica. La transmissió internacional de dades està restringida. Hi ha sancions si no es fa correctament i les sancions són altíssimes. És veritat que de moment només les veiem aplicar a empreses com Google i empreses molt grans, però això està canviant. I per tant, transferir dades de clients, de proveïdors internacionalment té restriccions. Aquesta normativa, per exemple, als Estats Units també aplica de forma sectorial o forma estatal, o sigui, estat per estat, i també estem veient ja a Àsia o a Latinoamèrica on estan implantant tot el tipus de normativa de dades personals. Per tant, el tema de dades personals molt rellevant. Hi ha altres temes regulatoris que també cal tenir en compte, i només una anècdota, vaig portar una compra-venta d'una empresa farmacèutica força gran on comprava un fons d'inversió americà, estàvem a punt de signar i algú va dir, algú ha considerat la normativa OFAC? Que sembla que digués OFAC en anglès, però no, és OFAC, i ens vam quedar tots i el que resulta és que als Estats Units té una llista de països negres, per entendre'ns, on si una empresa
comercialitza o porta activitat comercial fins i tot, no simplement que estiguis en aquell país, estàs a la llista negra, per exemple Cuba, per exemple Venezuela, i per tant, si tu has portat activitat comercial en aquest país i tens un inversor que entrarà dels Estats Units, has de complir una normativa. Per tant, hi ha coses complexes que cal tenir present. I l'últim punt és, quan estem implantant-nos fora, molt important el tema fiscal. El fiscal sempre juga. O sigui, és impossible anar fora i no tenir un fiscalista al costat, perquè ens juga amb com ens implantem. Després, si volem distribuir dividends, després, si volem marxar. Per tant, aplica constantment. I després la normativa laboral. Moltes vegades la laboralitat, el que dèiem abans, enviem algú fora i què passa si tinc un expatriat? Doncs clar, canvia tot. Canvia la fiscalitat, canvia les seves circumstàncies i és molt important tenir-ho present. Per tant, els dos elements, laboral i fiscal, que no se'ns vagin de ment. I per últim, doncs, una frase, internacionalitzar-se sense estructura, sense contractes blindats i sense tenir controlat el mapa regulatori és un perill molt important. Molt bé. Si em queda un minut, només un altre missatge. Normalment, i això és molt típic del lideratge femení, no comparteixo cap informació de la meva vida personal, perquè en un entorn, sobretot de M&A, doncs el tema de mai es fa jugar o mai faig jugar l'aspecte femení perquè això et juga com un bumerang en contra. Però aquí sí que ho comparteixo, simplement per dir-vos que s'ha de ser valent de nou i llançar-se. El meu marit és americà, hem viscut sempre en països diferents, perquè jo li vaig dir tinc la meva carrera professional i vull seguir-la, per tant no et seguiré, tampoc espero que tu em segueixis, però portem 20 anys visquent en països diferents i a vegades en continents diferents, amb una filla i funciona. Per tant, el que us vull dir és que no hi ha fórmules, jo crec que s'ha de ser ambiciós amb el bon sentit de la paraula i després adaptar-se. I sobretot a vegades prendre decisions perquè un vol prendre les decisions, no perquè l'entorn, què espera de tu a l'entorn. I amb això s'ha de ser valent i decidir què vull fer jo, com ho vull fer i buscar solucions per fer-ho.